Totes ens estem ajuntant ara mateix per pressionar el Congrés dels Diputats i canviar la llei d'arrendaments urbans, que és la llei estatal que regula els lloguers ara mateix i que, amb les últimes liberalitzacions que ha fet el Partit Popular, el que han fet és posar una autopista perquè els especuladors vinguin a les nostres ciutats, s'apoderin de finques senceres i apugin els lloguers sense cap mena de control, i el que demanem és la reforma d'aquesta llei per limitar les pujades abusives, és a dir, seguirà havent un mercat lliure del lloguer, però s'ha d'impedir que hi hagi pujades abusives com s'estan produint ara mateix a les nostres ciutats del 20, del 30%. És una vergonya, és inacceptable i això és un gran problema, a més, des del punt de vista de vulneració del dret a l'habitatge, però cuidado, no és un problema només de la gent vulnerable que no pot pagar determinats lloguers, és un problema de les classes mitges. I tant. És un problema de la gent jove. No podem permetre que facin fora la gent jove de la nostra ciutat perquè són el futur, perquè són la gent que innova, són la gent creadora, són la gent que té talent, són la gent que ha de fer recerca, la gent que ha d'emprendre. Per tant, no podem fer fora la nostra gent jove. També quan parlem de treure talent de l'estranger i que vingui a la nostra ciutat, ens ho diuen els empresaris també. Necessitem que la gent que estem atraient a la ciutat, que puguin viure a la ciutat, no? Perquè si els preus són abusius, doncs tampoc aquesta gent podrà viure aquí. I també necessitem que els ingressos dels salaris dels ciutadans se'n vagin a l'economia productiva, al consum, no que es destinin totalment al sector immobiliari especulatiu. Per tant, cal regular els lloguers, cal donar estabilitat, com passa a altres llocs com Alemanya, per exemple, que no et poden fer fora sense causa justificada. Aquí, amb la liberalització del PP, al cap de 3 anys et poden fer fora sense causa justificada, que és impossible fer un projecte de vida i de família amb només 3 anys i si et poden fer una pujada abusiva sense control. I això és perfectament possible canviar-ho si es toca aquesta llei d'arrendaments urbans que ara mateix està en discussió al Congrés dels Diputats i que jo crec que tots hem de fer força per aconseguir aquesta regulació com altres països europeus.